i cal voluntat política per a fer canvis via nova llei, en aquest cas Catalunya nova llei de residus. Evidentment, el tema de la fiscalitat és un element molt potent per a fer canvis, encarint tot allò que vagi a abocador o a crema perquè siguin productes que retornin al mercat econòmic, fomentant línies d'investigació, línies de suport econòmic, evidentment temporals però necessàries. En tot moviment econòmic disruptiu o en tota revolució, inicialment cal un acompanyament per adaptar això als processos productius. Però, reitero, la clau és aquesta voluntat política de prendre decisions no fàcils. Significa un canvi molt radical en la forma de produir, també en la forma de consumir com a ciutadans i, per tant, hem de fer també una funció d'acompanyament, d'educació ambiental, de conscienciació ciutadana a tots els nivells i tindre clar que l'acció d'un particular, d'un ciutadà anònim de Llagostera o de Lloret és important perquè aquesta suma d'accions, com deia el capità Enciam, els petits canvis són poderosos, siguin importants. Hem de canviar la forma de produir, hem de canviar la forma de consumir i ho hem de fer amb una vocació clara. No hi ha temps a perdre perquè el futur serà circular o no hi haurà futur.